Què en sabem de la novel·la L'endemà? Ens ho respon Àngels Brunsoms, periodista. Àngels, bona nit. Bona nit. Què en sabem? Doncs mira, en sabem que l'ha escrit el Tuli Márquez, que és un escriptor barceloní que des de fa temps escriu un blog molt complet que té a veure amb la música, el cinema i la literatura, i com molts escriptors ha fet la seva particular travessia al desert per arribar a aquest moment present, i és quan publiques aquesta primera novel·la, una excel·lent òpera prima en el seu cas. Tuli ve del món del guionatge televisiu, és un enamorat del rock and roll, i per això la seva novel·la L'endemà, publicada a edicions del Periscopi, és una novel·la de rock però també de màgia, d'amistat i de golf. Explica la peripècia íntima d'una banda de rock en el transcurs de només 24 hores, això ho fa a ritme de thriller, i passa doncs a final de l'estiu de l'any 2000, fa unes incursions a moments d'aquesta banda de rock als anys 80, quan van començar i van triomfar, i aquesta novel·la doncs, parla del sentit de la vida, de les desavinences, en un espai-temps on els personatges lluiten per un lloc en el seu petit món. Tuli Márquez fa una mirada irònica però tendra a la generació dels 60, que és la seva, i amb uns personatges que són aquest grup de rock que es diuen Les Roques, hores abans del seu darrer concert.